Tres mesos després de la posada en marxa del programa Sentim-nos bé, impulsat per l'Ajuntament de Mollet i la Diputació, el consistori es mostra satisfet amb els resultats i assegura que el tornarà a posar en marxa. Un dels eixos del programa és el servei d'atenció psicològica individual i gratuïta, un servei que ha atès un total de 14 persones i ha fet 32 seguiments de persones afectades o bé també de les seves famílies. Més enllà d'aquest vessant, el programa també ha impulsat un total de 75 tallers de benestar emocional als centres educatius de Mollet, repartits entre les etapes d'educació primària, secundària, cicles formatius i batxillerats. Per últim, també s'han fet tallers de benestar emocional per a famílies als centres cívics i culturals de la ciutat. En total s'han programat 6 xerrades, a les quals hi han assistit més d'un centenar de persones.